25 municipis catalans de la província de Barcelona rebran els 7 milions d'euros del govern per l'impost de béns immobles que van deixar de percebre per les autopistes. Entre aquests municipis està Cardedeu. En el cas del nostre municipi, l'Ajuntament rebrà 75.000 euros. És un deute que ja fa temps que Cardedeu ha de rebre. L'alcaldessa Calamanda Vila denunciava aquesta demora en el pagament. Estic contenta perquè és just que ens vinguin, però em dol profundament que per una qüestió que és de dret, que és una competència plena dels ajuntaments, cobrar l'IBI, haguem hagut de recórrer a tribunals. I per altres qüestions que poden ser opinables, com pot ser preguntar l'opinió de la gent envers la independència del país, resulta que per això s'hi fica tothom. Tot i que encara no està decidit en què s'invertiran aquests 75.000 euros, l'alcaldessa avançava que és coherent invertir aquests diners en el mateix del qual procedeix, és a dir, en via pública. Jo crec que és un IBI que ens ve per temes de via pública i s'ha d'invertir en via pública, però no està decidit encara, però seria just que fos així. Tot i que a mi hi ha un tema que em preocupa molt personalment, que és el tema de les necessitats socials. Sabem que hi ha gent passant fam en aquests moments i una part s'han d'anar per aquí. 75.000 euros que cauen del cel després de diversos anys esperant aquest pagament, que arriben en un moment en què l'economia d'algunes famílies passa per una situació especialment delicada, com apuntava l'alcaldessa Calamanda Vila.